Anem a realitzar ara una mesura de temperatura amb un termoparell. Bé, per fer això hem ficat en el nostre PLC un mòdul d'entrades analògiques que ens permet connectar termoparells. Anem a les propietats d'aquest mòdul. Veiem aquest mòdul que tenim aquí 8 canals i un que fa de temperatura de referència. Aleshores, primer de tot anem a veure com tenim la plantilla. La plantilla està desactivada. Això és interessant perquè si no utilitzem tots els canals és millor tindre'ls desactivats. I aleshores anem a veure com tenim aquest canal. Aquí anem a posar-lo de plantilla. El canal 0 el tenim de plantilla. Anem, per exemple, a fer-ho en el canal 4. En el canal 4 posem en mode manual i anem a dir-li que volem treballar amb un termoparell. Bé, quan posem l'opció de termoparell se'ns s'obren una sèrie de camps. Aquest camp d'aquí, per exemple, ens demana quin tipus de termoparell tenim. Per exemple, podríem dir-li que estem treballant amb un K i mantindre que ens donava per defecte. I després el tipus de graus. Doncs, per exemple, li podríem dir que volem treballar amb graus Fahrenheit. Aquí ens diu on tenim la nostra temperatura, com podem mesurar la nostra temperatura de referència, en la unió del nostre bimetall del termoparell amb el nostre mòdul o el lloc on tinguem feta la connexió cap a cable de coure. Aleshores, podria ser que aquesta connexió estigués en un lloc a temperatura fixada, de forma que estigués una sala climatitzada, per exemple, i aquí li diríem la temperatura a la qual es troba aquesta sala. També podríem escollir que això fos dinàmic, de forma que agafés la temperatura de forma dinàmica, mesurant la diferència que hi ha entre la temperatura en el lloc de la unió i el lloc on tenim la beina del nostre termoparell. I també tenim aquesta opció que seria la referència interna. Aquesta referència interna el que tenim és que el nostre mòdul té un sensor intern de temperatura i aquest és el valor de temperatura que agafaria per poder saber a quin valor està la temperatura de la punta, de l'extrem de la unió del nostre termoparell. I l'última opció és utilitzar el canal de referència que té el nostre mòdul. Això voldria dir que si escollim aquesta opció hauríem de vindre en aquest canal d'aquí, connectar-li una resistència tèrmica d'aquest tipus, escollir quin estem connectant, dir-li també si seria 4 fils, dir-li el coeficient i un cop tinc configurat aquests valors, aquesta sonda s'interpreta que estaria en el lloc de la unió del termoparell que volem conèixer la temperatura i d'aquest bimetall i diguéssim on passem a cable de coure o en la unió del nostre mòdul i llavors això ens permetria poder fer aquest càlcul de la temperatura. Ho faria automàticament el nostre sistema. Ho desactivarem i el que farem serà dir-li, per exemple, que agafi la referència interna del nostre mòdul. Vale, ja ho tindríem. I aquesta seria la configuració que hem de fer en el nostre mòdul d'entrades. Bé, com que hem connectat al canal 4, què significa això? Doncs si mirem les adreces, comencem amb la 0 i la 15, en el canal 4, on hem de direccionar per poder fer la lectura de la nostra entrada del termoparell. Bé, doncs aquest seria 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Per tant, hem de direccionar en el eWord 9. Bé, doncs anem a fer-ne la programació per poder agafar aquesta temperatura des del nostre programa. Aquí ficaríem el main. Anem a observar primer de tot com seria el cablejat. Hem dit que estaríem en el canal 4. Perdó, hem dit el canal 4, sí, per tant seria 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, per tant eWord 8. I el nostre cablejat seria el que correspon en aquest d'aquí. Bé, doncs anem al programa de nou i el que farem és, si mirem
com representa la informació que ens arriba al termoparell. Això ho podem veure aquí en el manual. Aquests serien temperatura i aquests serien els termoparells. Nosaltres hem escollit un termoparell tipus K, seria aquest d'aquí, i estem treballant en Fahrenheit. Per tant, el que vol dir és que ens donarà un valor en el rang de temperatura normal entre menys 4.540 i 25.016, que correspon a aquestes temperatures en graus Fahrenheit que tenim aquí al costat. Què vol dir? Doncs que aquesta lectura el que hem de fer és multiplicar-la per 0,1 per tindre la temperatura en graus Fahrenheit. Doncs anem a fer la programació que implantaria aquesta conversió. Anem a fer-ho, això ho tenim aquí. Aleshores, el primer de tot seria anar a les funcions de conversió. Per què fiquem aquesta funció? Doncs perquè la nostra entrada és un Word, que hem dit que estava en el eWord 8, i li donarem nom. Li direm doncs, que això, per exemple, és el nostre termoparell de tipus K. Aleshores, aquí el que farem és que ens ho transformi en un valor real, però després podem multiplicar-ho per 0,1. Llavors aquí li direm que això és el termoparell tipus K en real. I anem a definir, doncs, per exemple, una marca global, i ja ho tindríem. I finalment ens queda doncs, fer aquesta multiplicació per 0,1. Multipliquem, l'entrada serà aquest valor d'aquí, per tant el copiem i l'enganxem, i aquí multipliquem per 0,1. I finalment aquí definim una altra variable, que seria el termoparell K en graus Fahrenheit. I definim la variable. Utilitzem també una marca global, per exemple. Doncs ja tindríem la nostra programació. El que farem, doncs, tenim ja el nostre PLC preparat per poder carregar. Doncs carreguem tota aquesta configuració de hardware i de software. Arrenquem el mòdul i comprovem que tot està correcte. Efectivament, tot estem online. Aquesta entrada està mesurant 0. Per poder simular l'entrada del termoparell, el que farem serà vindre aquí en el nostre simulador. Aquí ja tenim les dues variables, de forma que anem a comprovar. Segons el que havíem vist aquí, si tenim un valor en el nostre termoparell tipus K de 25.016, això correspondria a una temperatura de 2.501,6 graus. Anem a forçar aquest valor, a veure si realment es comporta com esperàvem. 25.000 no m'ho està agafant bé. Bé, anem a fer una cosa, anem a borrar els valors, això també ho traurem, i a veure si me'ls agafa de nou de forma correcta. Sembla que no s'havia agafat bé. Ara sí. I aquí la temperatura en Fahrenheit. Si per exemple havíem dit 25.016 i veiem que això em dona una temperatura de 2.501,6, tal com ens deia que havia de fer el nostre sensor. I l'altre seria menys 4.540, que correspon a una temperatura de menys 454 graus. Ho comprovem una altra vegada, i menys 454 graus. I aleshores tenim, per exemple, també valors intermitjos. Si ara aquí, per exemple, poséssim que estem llegint 2.563, voldria dir que estem a una temperatura de 256,3 graus.
Això que veiem aquí en el simulador també ho podem veure en el nostre programa, de forma que si necessitem tractar aquesta temperatura per representar-la amb un sistema HMI, per exemple, doncs agafant aquesta variable podríem estar observant la mesura d'aquest termoparell.